aquí, ben finet. Aquí és quart d'aquesta mida. Manteniu la forma aquí a l'entrada d'aquí. Vinga, guau aquesta entrada. Punxador llançamet amunt i va, ho tenim tot pujant. Vinga, vinga. Vinga, aquí quart, va. Entrada de dosos. Vinga, tenim dosos col·locats, centrem el pes, movem-nos. És perfecte, segons, entra l'enxador. Vinga, ens ho creiem, Forts quarts, és vostre, quart tir, cap. Punxador col·locat. Treballem, nois? Orgull aquí, Va, seguim mantenint la vida, Vinga, nois, tranquils, quart, agafem a baix, vinga, quart, i quins, cuidem el tronc, Vinga, és l'última, terço, ja estem pujant, No arribo. Pots creix, ara no puc venir. Manavem! Ara s'ha d'anar, has revolocat i com. Seca, tranquil! Estamos bien.
nervios. Eso, pero muy Costat per moure.